Les ciutats són espais plenament organitzats. De fet, ja des d'època romana, s'urbanitzava seguint una lògica molt funcional i pràctica. No es deixava res a l'atzar. Per tant, no és casualitat que a l'espai on estem ara, al nord-est de la ciutat romana i tocant amb la muralla, hi tinguem tota una sèrie de tallers. Aquí, al subsol de la plaça del Rei, hi ha una folònica, una bugaderia, una factoria de peix i una instal·lació de vi. Espais que pels productes que utilitzaven desprenien molta pudor. A més, i per la gran demanda i continuada d'aigua, des d'un dipòsit es va canalitzar aigua que arribava fins a aquesta zona. Això, sumat a que estàvem a prop de la muralla, també facilitava la higiene de l'espai, ja que després, a través de les clavegueres, s'evacuava tota l'aigua bruta a fora la ciutat. La folònica era el nom que rebien les bugaderies a època romana. Eren tallers, negocis molt lucratius, regentats per patricis, on hi treballaven esclaus i infants. Penseu que ser esclau podia ser conseqüència, primer de tot, de ser fill d'esclaus, però també d'haver comès delictes molt greus, com per exemple no pagar deutes, o també ser presoner de guerra. La feina, la vida, la folònica era molt dura, i això ho sabem gràcies a les restes arqueològiques que s'han trobat aquí al subsol de la plaça del Rei i objectes, com aquesta àmfora, que hi ha al meu costat, on s'han trobat restes de calç, que ens explica i ens ensenya quins materials s'utilitzaven per rentar la roba. A la meva esquerra hi ha una pileta on els esclaus trepitjaven la roba amb una barreja feta amb aigua, cendres, calç i orina, que era una barreja molt corrosiva i agressiva per la pell dels treballadors. Ara ens pot sorprendre, però històricament productes com la cendra s'han utilitzat per blanquejar la roba, però també com a lleixiu. A la meva dreta hi ha una altra sala que podia funcionar com a rebuda per la clientela. Al final del taller tenim una lacuna folònica on es feia l'últim procés d'aquest rentat, que consistia en barrejar la roba amb aigua neta i amb un pal de fusta molt gran anomenat batà, anar-li donant cops fins a esbandir-la. Finalment, i ja en el procés d'assecat, s'agafava la roba i es posava sobre unes gàbies de fusta al sol, es feia cremar sofre per sota i, quan la roba ja estava seca, s'agafaven els cards, es cardava la llana per treure el borrissol i ja, per últim, es perfumava la roba amb espígol, que també servia perquè les arnes no fessin malbé aquesta roba. Ara que heu vist com funcionava una bugaderia a època romana, teniu curiositat per saber quins productes es feien a la factoria de peix?